La policia local de Granollers ha clausurat aquesta setmana un prostíbul per tenir obert, malgrat estar prohibit per les restriccions de la Covid-19. Ha estat només una de les actuacions que està fent la policia local per fer complir les restriccions sanitàries decretades per la Generalitat. Segons ha informat el periòdic Som Granollers, la policia ha tramès l'acte d'aquesta infracció al Departament de Salut, que serà el responsable de sancionar l'activitat. Des de les últimes restriccions s'ha notat un descens dels botellots al carrer, sobretot als polígons, i la policia només ha hagut d'intervenir en un cas, la matinada de diumenge a la plaça Sant Miquel.